El dijous 10 de març ens vam reunir amb l'equip informàtic de l'Escola GEM de Mataró, el GEM-TIC. Els vam rebre a la porta d'entrada de la nostra escola i seguidament vam anar a la sala d'actes. Allà, els encarregats, respectivament del TIC-TIM i el GEM-TIC, van explicar-nos sobre el sentit d'aquesta trobada. També van crear petits grups de 2 o 3 persones amb gent de diferents escoles per poder començar a parlar i a conèixer-nos. Després, els integrants del TIC-TIM van fer un tour pels nouvinguts de Mataró. En el TIC-TIM ens vam organitzar perquè cadascú ensenyés a la gent de l'altra escola algunes sales de la nostra. Un cop acabat el tour, teníem una sala preparada on vam poder parlar sobre els temes relacionats amb les nostres funcions. Va ser aquí on vam debatre sobre l'ús dels iPads a l'escola, els rols que teníem dintre el grup per a organitzar-nos, conceptes bàsics sobre la integració amb el TIC-TIM o el GEM-TIC, apps que creiem que són necessàries i propostes per a un futur ús millor dels nostres iPads. Van també venir alguns alumnes de segon d'ESO que en el seu temps i actualment formen part del TIC-TIM. Aquests ens van explicar la seva experiència dintre del TIC-TIM, la funcionalitat que té a l'entorn classe i la continuïtat d'aquests equips informàtics. A l'acabar aquesta reunió ens van disposar a menjar el nostre esmorzar, trossos de coca amb xocolata i suc. Actualment també tenim un altre projecte entre mans, compartir videotutorials i presentacions juntament amb desenvolupar un fòrum de debat sobre l'ús de l'iPad a les aules, en format 1x1. Fins aquí havia durat la nostra reunió amb el GEM-TIC, però tots nosaltres sabíem que això no s'acabarà aquí. Fins la pròxima, GEM-TIC!